I com es va dir? Si això certament en quin punt es tracta o com es tracta o què es fa? Això realment no adapta una de les fórmules que ve del PROF, o sigui, Preguntes. si la reunió té donar-te la paraula i tu vols fer aquest aclariment que al final no hi ha cap problema. Però que no té una fórmula ni una moció. No sé, és que en aquest punt en perd, no sé exactament si és un tret, doncs faria com això. No, és comentar només, a veure, el passat pleno, quan jo vaig llegir el voluntariament, jo m'acostumbraré a dir. Vale. Bueno, en el passat pleno, quan jo vaig fer la meva intervenció respecte al punt de lo de la jutgessa de doña María Manuela, jo vaig dir que el Partit Socialista s'havia cabretjat la legislatura passada o no estava d'acord en les formes en què el Partit Popular va fer el punt de María Manuela. Vaig dir que el PSOE havia actuat de la mateixa manera i Cristina m'ho va rebatir. És que no vas dir exactament això. Yo te voy a decir lo que posa al acta y después me dices, ¿vale? Interviene la concejal del Grupo Municipal del PSOE para decir que solo hay un candidato ahora porque el resto de grupos no tenía constancia de la convocatoria. Añade que en anteriores legislaturas se les comunicaba a los portavoces. Se indica por la regidora en cuestión que su grupo también se abstendrá por la forma de actuar del equipo de gobierno que no lo ha comunicado a los portavoces. Esto es exactamente lo que yo voy a decir. No, tu no vas dir això, vale. He vist el vídeo, estem aquí i tinc la documentació. I costarà en l'acte. Tu el que vas dir és que el PSOE havia votat en contra perquè no ens havia dit que nosaltres proposàrem a ningú a fi. No sí, vaig dir això. I després el ratafat. No volia dir això. Que no sé, tu vas dir. Està... En qualsevol cas no procedís perquè nosaltres no ho hem plantejat així. Molt bé, només ha quedat... Té arribar el document? Sí. Perquè consti en pasta de que ha donat lectura en aquest punt. Gràcies.